Aquell dia es tractava d'una manifestació, d'una concentració massiva, hi havia milers de persones al voltant del recinte del Parlament i es tractava, com s'havia inclús anunciat a través de mitjans de comunicació i d'una roda de premsa, d'un acte polític, d'un acte simbòlic, d'un acte el lema del qual, insisteixo, lema, consigna era aturem el Parlament, però evidentment ens movíem en el terme de lo simbòlic. Entenem que és molt greu i que fins i tot es dona la paradoxa que la pròpia Audiència Nacional qualifica els fets que s'imputen en aquestes encausades i encausats de fets lleus. Ara bé, entén que aquests fets lleus, en aquest context general de tensió, suposa una intimidació ambiental que fa que es pugui atribuir a aquestes persones comportaments greus, delictius i als quals van associades penes que suposarien, inclús per la gent sense antecedents, un ingrés a presó. Entenem que això vulnera, lògicament, no només el sentit comú, sinó els principis elementals del dret i, en tot cas, el principi de proporcionalitat. Vull dir, admetre que un fet no és delictiu, igualment forçar un enjudiciament en aquests termes esdevé del tot improcedent. Entenem que és un procediment de criminalització de la protesta i que això no hi ha lloc a dubtar.